Víctor, ets tu que has muntat un poema musical amb tots els talls de la segona hora i vols que s'escolti. I no tindrem temps, O sigui... Ai, cabrita! Anem per feina. El tio ho està donant tot, ho has dit tu, però segueix cantant, sense oxigen. Està demanant que algú el mati per no haver de fer fills. A veure, hi ha un moment que ara ve un solo de guitarra, no el posarem. Però ara torna a venir un tros de la pujada de to i el tio es pensa que podrà. El pensa, ara ja l'he cantat. Però on s'acaba aquesta cançó? No, ara... A la plaça de la... Vinga, ell intenta arreglar-ho, endavant. Va, s'està convertint en un teleñeco, No sé si és La misma mi razón. Anem quasi al colofón final on ha de palmar tornada amb un vers i el tio a sobre intenta donar-li un vibrato dramàtic. Què passa? Ara, recordem que aquesta és la pitjor versió de la història que s'ha fet d'una cançó. L'ha fet un particular, d'acord, sí, però és que ha fet la pitjor, És el pitjor. I ara voleu sentir com una persona es desinfla i mor en directe? Sí, és aquest senyor, com un globo. Com si fos un globo, ja a la part final... Estic segur que ha perdut coeficient intel·lectual, perquè estic segur, És possible que no és possible que no en tinguis. Anem a escoltar ja la part final, a la mort d'aquest home. Hace muchos años. Sí, doncs em sembla que no, No gaire. Fins aquí va durar aquest senyor. No gaires. Era la